Bueno, hola, de nou sóc aquí gravant un vídeo. Em diuen, que no m'oblidi, que si voleu, doncs, i això que faig us sembla interessant, doncs podeu pulsar el m'agrada, compartir o bé subscriure-us i així sembla que l'algoritme de YouTube farà que el vídeo, doncs, o els vídeos surtin més. Jo, com que no busco diners amb això, sinó senzillament expressar-me, tampoc no busco que la gent estigui d'acord amb mi, però bueno, si a algú li resulta interessant el que dic, doncs endavant i agraït. Avui és dia 1 d'octubre de 2025. Avui fa 8 anys de l'1 d'octubre del 2017. I volia fer únicament 2 o 3 puntualitzacions. Veurem, com que ja sabeu que no treballo amb un guió prefixat, irem veient com raja el tema. El primer que volia dir és recordar aquelles dones i homes que van defensar les urnes, que van defensar els col·legis electorals ja des de la nit anterior, preparant-ho tot amb aquell punt de por, de temor pel que podia passar, però també amb aquella valentia i aquell patriotisme. I aprofito per parlar d'aquesta paraula que sembla que tenim com una mica tabú, que és el ser patriota. Sembla que resulta més fàcil dir soc independentista que no dir soc un patriota català. Jo considero que una persona que estima la seva pàtria és un patriota. I crec que no està de més dir-ho en determinades circumstàncies en què sembla que se'ns posa una mica en entredit el que som o el que deixem de ser. Una cosa és ser patriota i una altra cosa és possiblement ser independentista o no ser-ho. Cadascú sabrà el que vol. Ara, el que per mi és innegable és l'amor a la pàtria, i l'amor a la pàtria és ser patriota. Amor a la seva llengua, amor a la seva cultura, al seu passat, al seu present i al seu futur. Doncs, com deia, expressar aquest record i agraïment a tota aquesta gent que l'endemà van estar als col·legis defensant-los i esperant el que va passar, que en molts casos, van ser garrotades i menyspreu i humiliacions per part d'aquesta gent que va enviar a l'estat espanyol. Per altra banda, també un recordatori molt especial, que sembla que ningú no se'n recorda, segur que sí, però no puc llegir tot el que es publica, els bombers. Els bombers que van ser tan valents, tan patriotes, de defensar sense armes, amb els seus cossos, a les persones que eren allà sempre que els va ser possible i enfrontar-s'hi plantant cara a aquells energúmens que estaven atonyinant a la gent. I també els que estic segur que hi eren molts Mossos d'Esquadra lliures de servei, que eren allà, possiblement ja la nit anterior, i que van ser allà també defensant els col·legis i votant. Segur que n'hi havia molts. Aquest és el primer punt, un recordatori emotiu, emocionat, cap a tota aquesta gent. I després expressar la meva opinió sobre el que va ser l'1 d'octubre. Per mi va ser una operació perfectament estudiada i estructurada i exitosa dels serveis d'intel·ligència espanyols en col·laboració amb altres serveis d'intel·ligència, CIA, Mossad, MI5 i altres d'altres
d'altres països per fer-nos caure en un parany que després servís per fer-nos pagar molt car el que estàvem fent aquell dia. Jo no crec que fos impossible detectar ni una sola urna de les milers que es van moure pel territori català els dies anteriors. No m'ho crec. No em crec que fos impossible de blindar l'accés als col·legis electorals, si més no la majoria d'ells, perquè el referèndum no tingués valor estadístic. No em crec que en una època en què el software espia Pegasus estava instal·lat no a desenes, a centenars, a milers de telèfons, de gent que opinava, gent que parlava, que entrava a foros i expressava la seva opinió, tots estaven controlats i que ningú no sabés com iria el desenvolupament de l'1 d'octubre i el referèndum. No m'ho crec. Crec que va ser un gran parany i que, i això algun dia espero que ens expliquin per què aquesta declaració d'independència va ser de qüestió de segons. Espero que el president Puigdemont algun dia ens expliqui per què no era al Palau de la Generalitat ja aquella mateixa nit fent explicacions públiques a través de la nostra televisió del que estava passant, del que estava succeint i de la seva opinió. No sé què feia intentant votar a Sant Julià de Ramis, després escapant i anant a votar a Cornellà del Terri i després tornar a Sant Julià de Ramis hipotèticament a donar ànims a les persones que havien rebut una bona tunda per part d'aquella gent, d'aquells bèsties. No sé què feia allà el president de la Generalitat. Algun dia espero que ens ho aclareixi. Però de tota manera, per no allargar-me, perquè a més desconeixem moltíssimes coses, el que sí penso és això, que ens van deixar fer, van inocular por en el col·lectiu independentista del país i si no només cal veure com estem. Ens van decepcionar, ens van entristir i ara paguem també les conseqüències de la nostra abstenció en les eleccions i tenim un govern espanyol. Un altre cop semblava que el d'en Montilla havia sigut un episodi circumstancial, però no. A més recolzat per els partits independentistes, per molt que facin aquí les giragonses de que no, és que hem pactat, se'ls estan pixant i els diuen que plou. Però bé, això serà una altra cosa, avui només volia parlar d'això. Reconeixement a les persones que vam intervenir activament aquell dia i sobretot els que ho vam preparar tot, els bombers, els Mossos que segur que hi eren i també dir que per mi va ser tot una trampa. Res més. Gràcies.